El fixenc Andreu Peralt presenta també un poemari, en aquest cas amb un to satíric i carregat de crítica social, un treball que l'autor li ha servit per explorar-se ell mateix i així ho ha plasmat en aquesta publicació, un recull molt especial on alguns poemes es poden inclús escoltar amb un acompanyament musical, tot plegat escanejant un codi QR. Crítica social, crítica en determinats sectors com poden ser l'Església, bancs, polítics. També poden trobar, cançons en uns enllaços de codis QR, que són cançons la majoria inèdites. N'hi ha un parell que sí que s'han estrenat i s'han compartit en diferents projectes, però la majoria són cançons que se van anar composant durant la pandèmia i que mai van trobar aquell espai i moment per poder sortir.